Sota el nom Joan Vinyoli, un gran poeta europeu del segle XX, es va celebrar una conferència dins el marc dels actes del centenari del seu naixement i també dins la mostra de poesia Manta. La xerrada anava a càrrec de Jordi Llavina, poeta, escriptor i comissari de l'any Vinyoli.